Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. La Federació Catalana DOP-IGP us ofereix la Fonda de Catalunya Ràdio amb el suport de la Generalitat de Catalunya. César Grau, bon dia. Hola, bon dia. César Grau és el sommelier del celler Gerizena de la cooperativa de Garriguella. Què representa la cooperativa de Garriguella avui per als vins de l'Empordà? La cooperativa de Garriguella, fundada el 1963, doncs és de les tres cooperatives que quedem a la d'Empordà i, per tant, som un puntal de l'associació de viticultors, com es feia antigament, i avui en dia doncs és la manera que encara, doncs, com us he dit, tres cooperatives, la d'Espolla, la d'Empordàlia, que és la de Pau, i la de Garriguella mateix, que encara subsistim amb aquest sistema i que subsistim gràcies a haver-nos espavilat, haver reinvertit i posar-hi molta feina i molta il·lusió per seguir fent vi i aquests 10-15 últims anys, com segurament heu notat amb tots els vins de l'Empordà, a millorar-los i a tenir la qualitat que actualment tenen els nostres vins, els nostres i els de tot l'Empordà. Vosaltres sou més de 50 famílies pageses que us porten el raïm seguint, diguem-ne, una normativa a la casa per elaborar, diguem-ne, o que ens arribi el raïm amb la qualitat que marqueu, no? Sí, per suposat, des del celler, la Natàlia, que és la nostra enòloga, la Natàlia Duran, i altres components de la pròpia Junta Rectora, per dir-ho així, perquè dels 52 o 53 socis actuals, que són les famílies que es refereixen, que són els propietaris, pagesos, viticultors, que tenen les vinyes, que històricament han anat passant de pares a fills, per això tenim tanta vinya vella, una mitjana d'uns 60 anys, diria jo, o unes de més velles, i després també s'ha plantat vinya més jove, actualment, doncs és el fonament, no? El fonament perquè tothom treballi de forma unida i amb unes directrius de buscar la màxima qualitat i treballar molt bé la vinya. Més de 50 famílies pageses que porten el raïm amb unes varietats molt identificades, la gran majoria, pel territori de l'Empordà. Sí, correcte. Les nostres varietats autòctones, doncs com a denominació d'origen mediterrània que som, doncs destacarem les blanques, que són la Garnatxa Blanca i la Roja, el Macabeu i el Moscatell. També tenim el Chardonnay i algun altre, però bàsicament garnatges i carinyenes, carinyena blanca i roja, que ara també l'hem recuperada. I com a negres, la garnatja negra, la carinyena negra, Monestrell, i després també tenim cabernets i merlots, bàsicament. Una part petitona, però una part encara dels vostres raïms, se'n van per fer els vins de la tipologia dels dolços, que aquesta és una de les coses que no es pot perdre a l'Empordà. No, per suposat. Això és un gran tresor i, per tant, com a història i tradició a la nostra zona, els nostres vins dolços, els grans vins dolços, doncs seguim elaborant i jo diria inclús que els hem millorat i fem vins dolços de la Garnatxa, bàsicament, de les Garnatxes i del Moscatell. Què és la Garnatxa, per la gent que no el coneixi? Sobre la Garnatxa dolça, entenem. La Garnatxa dolça és el vi de postre, el vi dolç, vi de postre, però també feu atenció, a part de vi de postre, també l'hem de considerar i si el tasteu i ho proveu com a vi d'aperitiu, doncs és un tresor, com he dit abans, que com a vi dolç, vi molt agradable, que amb una petita quantitat fresqueta pot acompanyar el que deia, postres, formatges, patés, foies, infinitat de coses, i que antigament cada casa tenia sempre amb un moble allà al menjador, a la sala d'estar, alguna ampolleta doncs, d'això, d'un vi dolç, com és la Garnatxa tradicional, i que s'oferia als convidats. Una de les coses bones de la Garnatxa és aquesta solera, no?, que té d'anys i panys, no? Sí, les Garnatxes a l'Empordà, la majoria o els envellim, com has dit tu, o bé
amb el sistema de soleres, que es tracta d'una sèrie de botes i que van passant d'una bota a l'altra i afegint els vins de nova anyada, però així també sempre conservem una part de vi envellit, que també li dona la gràcia i més complexitat. I després la gran joia que tenim és els sols i serenes, que són els envelliments amb damajuanes de vidre a l'exterior. El Moscatell també és una d'aquelles coses que a vegades, diguem-ne, ha passat a... no ha passat a l'oblit, però clar, a l'Empordà la Garnatxa dolça té molta requesta i el Moscatell ha quedat una miqueta com el germà més petitó. Suposo que és perquè de moscatells, com a vidols, hi ha altres zones que se'n fan, no? Diria a destacar, per exemple, els moscatells de la Deo Navarra o de tot l'arc mediterrani, no? La zona de València i tota aquesta part, tota la part mediterrània. I, en canvi, les garnatges dolces, de garnatja roja o bé de garnatja negra, com fem a l'Empordà, segurament som l'única denominació d'origen on sempre, històricament i fa molts anys, diria segles, hem apostat per aquest tipus de vidols que tenen unes característiques molt peculiars del territori, no? del nostre entorn. Quin altre dolç teniu? Després, nosaltres hem apostat o fem un dolç més que diferent, diria que potser que no és gaire habitual o gaire corrent, que és amb la carinyena negra, que també és una de les nostres grans varietats autòctones. I la carinyena negra, nosaltres a Celler Jerezena, el que li fem és un envelliment d'un any amb bota i després el passem un any amb àmfora de terracota. És una miqueta com els vins dolços aquests negres naturals que hi ha a l'altra banda del Pirineus, no? La zona de Banyuls. Sí, amb això diríem que som, no sé si dir cosins germans o germans, perquè bàsicament ens separa el Pirineu, i això, per història i tradició, tant a la part del Rosselló i del sud de França, per dir-ho així, o Perpinyà, etc., doncs som de varietats i de climatologia, inclús de terreny, també som molt, molt similars, i per tant hi ha aquesta com diria, no? Aquesta semblança amb el producte, inclús amb la manera d'elaborar. Un repte que tenim encara per això a l'Empordà és la recuperació dels rancis, no? Ja n'hi ha una miqueta, però falta molt més recuperar-ho, no? Sí, perquè el vi ranci sempre n'hi ha hagut, sempre se n'ha fet. El que passa que ja fa una colla d'anys que potser és el gran oblidat. I aquest tipus de vins rancis, vins oxidatius, que també se'n diuen, doncs diríem que en solem fer i en tenim gairebé tots els cellers. El que passa que perquè es va perdre la demanda, no hi ha una gran cultura. Però vins rancis dolços i vins rancis secs en seguim elaborant i n'hi ha. I són també unes grans joies. Ara ja tenim el raïm, el sac ben lligat i ben fermentat, ja aquests moments de la tardor del 24. Com es presenten a l'hora de fer els copatges? Així, ha sigut un bon any per al vi de l'Empordà? Home, hem de dir que sí. Senzillament, també hem d'entendre que portem 2-3 anys d'aquesta sequera rigorosa que afecta a tot arreu, i per tant les nostres vinyes també l'han patida i la pateixen, no? Tot i que aquest any ha plogut una mica més, però esclar, la planta, el cep, té memòria, i ara li ha costat una mica més aquest any, sobretot a fer una certa quantitat en alguns casos. Però la qualitat la tenim, i ara estem en el procés ja de fer copatges, envelliments, i tindrem vi, i vi de qualitat, com cada any, perquè els nostres enòlegs, la nostra enòloga en el nostre cas, doncs ha fet una gran feina, i per tant us podrem oferir, com sempre, una qualitat de vi excepcional a Celler Jerezena. César Grau, sommelier de Celler Jerezena, moltes gràcies. De res, a vosaltres, a disposar. La Fonda, amb Pep Noguer. Molt bon dia i benvinguts a la Fonda de Catalunya Ràdio. I és
que després de passar per l'Empordà a veure com els hi va la brema al celler Gerizena, avui del vi ens anem cap al sake, perquè és que fa uns dies el nostre estimat Roger Ortuño ens va convidar a un tas de sakes i volem saber com s'han de tastar els sakes. Després ens anem cap a Igualada, perquè la gent de Xarcolant, ja ho sabeu, que sempre arriba la tardor i en fan de noves, de bones. I anirem a parlar de veure com va això de les plantes oblidades. Quines són les més oblidades i quines són les que s'estan posant més de moda. I acabarem amb una bona poesia d'aquelles que unta, d'aquelles que tens ganes de menjar una miqueta de xocolata amb en Lluís Riera de la pastisseria Cacau d'Olot. Què us sembla? Comencem? Vinga, va! Girona Excel·lent, el segell de qualitat alimentària de la Diputació de Girona, us ofereix aquest espai. I avui la Fonda ha vingut fins a l'Hotel Nobu, perquè aquí avui, a més de la cultura japonesa que s'hi menja, aquesta cultura gastronòmica, unes plantes més amunt d'on estem, avui tenim un bon amic de la Fonda que ens explicarà què passa que el sake sigui patrimoni immaterial de la humanitat, em sembla veure. Roger Ortuño, molt bon dia. Què tal, Pep? Molt bé, molt bon dia. Com estàs? Escolta'm, què és això, que el sake serà... patrimoni immaterial de la humanitat. Sí, sí, a la UNESCO es presenta el procés d'elaboració tradicional del sake, bé, i de fet també del shochu i de l'awamori, que són unes altres begudes japoneses, i bé, s'ha fet aquest esdeveniment, i de fet farem una sèrie d'activitats per Barcelona i per diferents restaurants de Barcelona per donar a conèixer tot això. Escolta, per la gent que no ho sàpiga, què és el sake? Mira, doncs el sake és una beguda fermentada, japonesa, es va fermentada a través de l'arròs, i podríem comparar-lo doncs, amb una sidra, amb una cervesa, amb un vi, en el sentit que és una beguda fermentada, i es fa a partir de la fermentació de l'arròs, com t'acabo de dir, i es fa servir sobretot la part del midó, del nucli de l'arròs, i... Bé, i això és el que després, quan es transforma aquest midó en sucre, a través del fong koji, doncs, després amb el llevat doncs, es comença el procés de fermentació i és doncs, això, una beguda fermentada. Però després hi ha moltes tipologies, n'hi ha escumosos amb doble fermentació com el cava, diguem-ne, tèrbols, que són com el nigorizake, que és com llet, diguem-ne, té una textura poc filtrada. N'hi ha d'envellits també, que tenen oxidació, que sembla un oloroso, no?, d'aquests, uns vins d'aquests. N'hi ha els jumbai de ginja, per exemple, que són molt aromàtics, són molt afruitats o florals. Després tenim uns altres amb aromes més rústics, més cereals. N'hi ha de fresc, n'hi ha com et deia, d'envellits, de pasteuritzats, sense pasteuritzar, hi ha moltes tipologies, secs, dolços... Clar, és que aquí hi ha una cosa, Roger, i és que nosaltres que no tenim cultura de sake i podem tastar diversos sakes, com sabem que aquell sake, no?, és molt bo o és un sake molt normal? Perquè, clar, tu, per exemple, tenim cultura de vi, i home, tastant un vi, tu més o menys ja saps si aquell vi, sí, diguem-ne, l'hem tret d'un tet abric o l'hem tret d'una, sí, botella, sí, d'un bon celler, no? Jo crec que el bo parla per si sol, o sigui, quan tu tastes un sake, clar, igual la majoria de la gent ha tastat algun una mica més de batalla, per entendre'ns, val? Una mica més un sake de taula senzillet, d'abric, per entendre'ns, i clar, això és una altra categoria, no? Però si tu tens el que es diu un Junmai de Ginjo, que són com els que es considera més premium de tot, notes que té amb el cos, diguem-ne, un paladar, amb boca, doncs té una textura molt, molt elegant, trobes aromes, tot i que està fet a partir de l'arròs, pots trobar, com et deia, aromes afruitats o florals, que no són cereals, diguem-ne, i una delicadesa doncs, que et pot recordar doncs, certs vins blancs, no? Diguem-ne. Llavors, quan et trobes amb aquesta mena de sakes, ràpidament el reconeixeràs, no? Jo de vegades ho comparo amb el pernil, no? Hi ha gent que igual ha tastat un pernil que no és el que toca, i quan toquen quan tasten un de veritat, doncs de seguida identifiquen que allò no té res a veure amb l'estàndard, no? Diguem-ne. Home, ara estava pensant que el sake com la cervesa, a diferència del vi o dels escumosos, es pot fer tot l'any, no? El vi, sí, només el pot fer, diguem-ne, la tardor o finals d'estiu quan tenim els raïms a punt, no? Però en canvi, doncs aquí es pot fer tot l'any. Hi ha una cosa... Bé, de fet, tradicionalment, l'inici de la temporada del sake és l'1 d'octubre,
és, de fet, el mes d'octubre és el que es considera el mes del sake, per això també doncs, tots aquests esdeveniments estan fent el tret de sortida a l'1 d'octubre, i de fet és quan es recull l'arròs, diguem-ne, i es comença l'elaboració tradicionalment a la tardor o hivern per estar doncs, a baixa temperatura controlat. Ara, avui en dia, doncs, sí, doncs, la tècnica permet regular la temperatura i, de fet, pots fer servir una remesa d'arròs que no sigui ara acabada de collir de l'octubre, sinó pots començar potser doncs, a la primavera, i llavors sí que hi ha grans cellers que ho fan tot l'any, però tradicionalment es començava a l'octubre. I després també hi ha una altra cosa, que és això, que l'arròs es pot transportar, i llavors, doncs, clar, amb el raïm és una mica més complicat, però l'arròs realment tu podries transportar-lo des del nord del Japó fins al sud, que hi ha 3.000 quilòmetres. Mira, potser a nivell de territori no té molt de sentit, no? Però tècnicament es pot fer, i tècnicament doncs, pots elaborar sake amb arròs de diferents regions, de diferents prefectures. El que passa que llavors aquí l'aigua sí que és el tret distintiu que marca, diguem-ne, la regionalitat i l'estil també d'aquest sake, diguem-ne, que l'aigua sí que no és viable transportar-la. Clar, d'arròs no se'n fa a tot el Japó, diguem-ne, per igual, però es fa sake a totes les regions del Japó? Sí, actualment sí. O sigui, una de les darreres va ser Okinawa, per exemple, que està molt al sud. Allà, doncs, tradicionalment no es feia sake. De fet, no es cultiva arròs allà. De fet, a Shikoku, per exemple, també bastant al sud, s'estila més un altre tipus de begudes, com el shochu, que es fan amb boniato, amb fajol o amb altres productes, però diguem-ne que l'arròs doncs, igual no es cultiva tant, i llavors també doncs, amb tot el territori japonès doncs, hi ha a la part més del centre o del sud, doncs, com a Hyogo, on està Kobe, per exemple, que per cert, Kobe està agermanada amb Barcelona, ha fet 30 anys, doncs aquest arròs, per exemple, hi ha unes varietats, una que es diu Yamada Nishiki, per exemple, que és la més utilitzada, però després te'n pots anar al nord del Japó, al nord de tot, a Hokkaido, a Awamori, Iwate, Yamagata, etc., que allà hi ha altres varietats d'arròs més resistents al fred, més és una altra tipologia, un altre perfil també de sake, o sigui, produeixen sakes més secs, més lleugers i més frescos, quan igual amb l'arròs de més al sud o l'estil de sakes de més al sud, doncs és diferent també, no? Roger, escolta'm, i el sake com l'hem de prendre? Perquè, clar, primer ja comencem que el sake ja no es pren amb una copa, sinó es fa amb aquestes ceràmiques, no? Que són gots, que són bols. Sí, doncs mira, tradicionalment sí que es feia amb lo choco, que és aquesta tasseta de ceràmica que dius, però això seria per al sake calent, però sí, també pots prendre sake fred, o sigui, els que són així més delicats, més aromàtics, que aquests sí que s'haurien de prendre amb copa de vi. Llavors, també, de fet, un dia que vulguis, parlem de les copes també, perquè hi ha diferents formes, diferents formats que et poden servir també per potenciar diferents estils de sake. L'última pregunta, hi ha molts amaridatges, digue'm una cosa que li vagi bé al sake per menjar. Sí, doncs mira, un sake que sigui més amb aromes més cereals, perfectament el podríem fer amb una botifarra. Saps? Què dius ara? El sake i la botifarra combinen? I un capipota, mira, avui hem menjat un arròs amb capipota, brutal, i jo estava pensant, dic, això ens quedaria molt bé amb un koshu, que és un sake envellit, o per exemple amb un Yamaha i un Kimoto, que són altres sakes més rústics, que poden recordar com això que et deia de l'Oloroso, no? Així, un Pedro Ximénez, alguns. I això, per exemple, et pots menjar tranquil·lament un estofat, una carn, un capipota, una cosa d'aquestes, val? I després hi ha un altre estil de saques, els més delicats, doncs que, per exemple, una esqueixada, per què no? Vull dir, de fet, l'esqueixada és aquest punt salí del bacallà, no? Sí, sobretot o una amanida o una cosa així més delicada que no envaeixi el sabor del sake, m'explico, eh? O sigui, hi ha uns tipus de sakes més potents i més sabrosos i amb més umami que et va molt bé per un tipus de cuina com aquesta que t'acabo de dir de forquilla, no? Un estofat, un fricandó, per exemple, per què no, eh? I fins i tot aquesta mena de sakes es poden prendre tebis a 30, 40, 50 graus de temperatura, i aquesta mena de sakes més rústics doncs van bé per aquest tipus de cuina, no? Però després hi ha altres sakes més delicats, o els namazake, que són els sense pasteuritzar, o els honjoso, bueno, una altra tipologia de sake més delicada, diguem-ne, doncs que et demanen doncs, un altre tipus de producte, un altre tipus de plat més delicat que no trepitgi l'aroma i el sabor del sake, no? Llavors, realment, podem arribar a trobar un espectre molt ampli. De fet, també, per les postres, també
hi ha aquests escumosos, no? O aquests tèrbols escumosos també, que poden recordar a un cava, en certa, manera, però és que està fet amb cereal i té notes d'arròs, i vull dir, es nota que és una altra beguda, però vull dir, perquè els oients ho puguin més o menys associar. O després el yuzu shu, o els fruits shu, que serien licors de fruita fets en base de sake, infusionats amb una fruita, que seria, per entendre'ns, doncs com un limoncello, per entendre'ns, val? Però el limoncello es fa amb arròs, perdó, es fa amb alcohol destil·lat, que té molta més graduació, i el limoncello acaba tenint 45 graus o així. En canvi, si la base és sake, que igual al promig doncs són 15 graus, aquest licor al final acaba tenint 8, vull dir, és una cosa molt, molt suau, o sigui, molt fàcil de veure. Clar, igual els oients diuen, ai, 8 graus, això que fort, no? Doncs realment, un... Ara en tastarem un, Pep, ara et convido que et tasta un de yuzu, que el yuzu és un fruit, un cítric japonès superaromàtic, que sembla mandarina, sembla bergamota, sembla mel, és una passada. Doncs això amb una base de sake, i en aquest cas sí que porta sucre, a més, doncs és com, per entendre'ns, com un licor de fruites, val? Però superelegant, superdelicat. I això, per exemple, alguns que no són tan dolços, fins i tot et pots atrevir a acompanyar-los amb un peix blanc, amb una serviola, amb unes ostres, fins i tot, m'explico? Però si no, doncs te'n vas més cap a les postres, no? Ja veig que el sake és un 4x4. Sí. Mira, de fet, hi ha una expressió en japonès que diu que el sake no es llepa fils amb el menjar, val? Que el sake no tria el menjar, literalment diu això, no? Que vol dir que el sake es pot portar bé amb tothom, amb tots els plats i totes les cuines. Clar, això no vol dir que tot el tipus de sake et vagi bé amb tot el tipus de plats, vol dir que pots arribar a trobar... Cada plat té un sake. Correcte, pots arribar a trobar un estil de sake que et vagi bé amb segons quin pla. Roger Tuño, de Comer Japonès i ambaixador de bona voluntat de la gastronomia japonesa fet per el govern del Japó. Moltes gràcies i anem a tastar sake. Molt bé, doncs vinga, merci, kanpai. La Fonda de Catalunya Ràdio, amb Pep Noguer. I avui ens toca cap a Igualada, i és que aquí, aquesta ciutat fantàstica, fa unes quantes setmanes s'hi va fer una cosa espectacular, una d'aquelles activitats que hi hauria d'haver-hi, jo crec, a tots els indrets que tenim a casa nostra, a Catalunya, sobretot per fer cultura d'allò que tenim, que és la nostra pagesia, per una banda, a la nostra natura, per l'altra, i és aquesta cultura, com diem, de parlar de les plantes que tenim de forma silvestre, però que, a més, tenen la gran capacitat de que es poden consumir, de que es poden menjar. És a dir, plantes salvatges comestibles. Aquí s'hi va fer aquest gran, podríem dir, aquesta gran activitat de les plantes oblidades. I avui he quedat aquí en una plaça amb en Marc Talavera, que és el president de Xarculant, aquest col·lectiu que fa una feinada increïble per aquesta cultura de les plantes salvatges comestibles, i també segurament que ens podrà fer molts matisos, perquè això no para. A veure, mira, ja el veig aquí. Marc, bon dia. Hola, bon dia. Com va tot? Doncs bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres de nou. Escolta, fa molt poques setmanes a Igualada, aquí a Igualada, es va fer aquesta gran festa de les plantes oblidades, que, com aquest nom dius, clar, oblidades, però cada vegada potser menys oblidades, no? Aquest seria l'objectiu, no? Que algun dia poguéssim deixar de fer les jornades plantes oblidades i fer, per exemple, les jornades plantes quotidianes, no? Hi ha una cosa molt important amb tot això, i és que moltes vegades quan passegem pel bosc, o passegem per a prop de casa, o aquí mateix, que tenim doncs una plaça amb uns arbres fantàstics que fan una ombra espectacular, que hàgim perdut aquesta cultura de que hi ha plantes que els tenim al costat de casa i que ens els podríem menjar, i en canvi gastem diners en plantes que no són d'aquí, però que s'han posat de moda per menjar, no? Sí, al final és una miqueta... Al nostre voltant tenim moltíssimes coses que no som conscients qui són, no? Mirem al nostre voltant, però no observem tot allò que tenim al voltant. Llavors, amb els paisatges ens ha passat una miqueta que hem deixat de llegir els nostres paisatges, i per tant les plantes hi són, les trepitgem, les xafem, si pixen els gossos i els gats, però no sabem
pas massa què és, no? Diem, oh, això és un arbre, això és un herbo, però aquest arbre té un nom, aquest herbo té un nom, i darrere aquest nom hi pot haver uns usos. I llavors, d'aquests usos, hi ha plantes que són tòxiques, però després n'hi ha moltes d'altres que són comestibles, no? I aquest és una miqueta l'objectiu de Xarcolant i de donar a conèixer aquestes moltes plantes oblidades que abans s'havien menjat, que encara es mengen en molts llocs del món i que el nostre objectiu és que es tornin a menjar també a casa nostra. I perquè aquell pagès que diu, ostres, té un tros ple d'ortigues, doncs que aquestes ortigues, en lloc d'haver-les d'arrencar com a mala herba, pugui dir, saps què, doncs ens faré unes galetes, uns canelons o una truita i, de pas, em generaran uns ingressos addicionals. Per què creus, Marc, que s'ha perdut aquesta cultura de les herbes medicinals, de les plantes silvestres comestibles? Arriba un moment en què tu, com a productor o productora, com a pagès, et diuen, fill, tu deixa't estar de qualitat, de fer coses bones, de fer coses pels de casa i pels veïns, sinó tu fes quilos i com més millor. I llavors és quan entrem, com allà als anys 70, anys 80, al segle passat, en el que es diu la globalització del sistema alimentari. I quan tu vas a plantar coses que el que et pagaran no depèn del que et costa, sinó del preu que fixen a la borsa a l'altra punta del món, quan deslliguem el preu d'una cosa, del cost d'aquesta cosa, és quan dius, saps què, doncs jo vaig a fotre allò que em venen, que em solucionarà la vida, que en aquest cas era anem a produir grans quantitats dels mateixos aliments. No? Llavors, a nivell productiu es desvincula la producció d'un territori de les necessitats alimentàries d'aquell territori. Per tant, perdem sobirania alimentària i deixem d'estar al cas de què ens pot alimentar, perquè ja ens arriba a menjar a l'altra punta del món. No? Al final, una dada que sempre m'agrada compartir és Mercabarna, no? El centre principal de distribució alimentària de Catalunya. Als anys 80, fa 4 dies, el 85% del que arribava era de proximitat. Actualment, de proximitat, només és el 15% del que arriba. Per tant, malauradament, i ara sense ser algun pagès potser se'ns enfadarà, no depenem del que plantin els pagesos d'aquí a la vora, perquè potser les pomes que estem consumint venen dels Alps o fins i tot de Sud-amèrica, no? Aleshores, en aquest sistema distòpic, és normal que haguem deixat de banda aquella malva, aquella ortiga, si ni tan sols sabem d'on ve l'enciam que consumim, no? Marc, si una persona et veu i veu a vegades doncs, agafar segons quin tipus de plantes i així, algú pot pensar, hosti, què foten aquest jovent, no? Amb aquestes plantes agafaran algun mal de ventre. El que dèiem, hem perdut, no?, aquesta cultura de que les plantes tenen uns usos, no?, siguin medicinals, siguin alimentaris, o siguin, diguem-ne, d'una altra connotació, per exemple, que hi ha plantes doncs, que són dolentes per la salut, que ajuden, entre cometes, a avortar, o que són una planta que és una droga. Correcte. Sí, però de la mateixa manera tothom té incorporat que anem a buscar bolets un cop l'any, no? Perquè sembla que per ser català has de fer una calçotada l'any i anar a buscar bolets un cop l'any, no? I tothom sap que el rovelló es menja, que hi ha altres bolets que són tòxics, però ningú li estranyarà que dius, mira, és que avui he anat a buscar rovellons, llanegues, moixornons. Doncs amb les plantes oblidades una miqueta no volem que es converteixin ni molts menys amb els bolets, amb els problemes que comporten, però podríem normalitzar el fet que de la mateixa manera que menges un bon entrecot, una bona amanida de tomàquet, que puguis també menjar una bona amanida de verdolaga, d'ortiga, de figuera de moro o de colitxos, no? Cal que la gent ho vagi buscant? No, és que segurament no cal, perquè són plantes que creixen, que els pagesos tenen els camps plens, no? Per tant, es tractaria aquests pagesos que ja tenen aquestes plantes, les poguessin introduir els circuits comercials, no? Que poguéssim anar al mercat, que poguéssim anar a la botiga, al grup de consum, al supermercat, i trobar-hi, de la mateixa manera trobem pollastre, botifarra, tomàquets i patates, ortigues, malves i rementarola, i que si a algú li agrada que els compri, si a algú no li agrada que no els compri, no? Però que tinguem més opcions per alimentar-nos amb productes que són veritablement locals. Quan un va a una botiga i va a buscar segons quines fruites o unes, un tipus de verd, d'herbes verdes, entenem primer que allò té una seguretat alimentària, ja no hem de fer aquesta feina, no?, de, ostres, això és bo o no és bo, aquesta coneixença popular que hi havia abans. Avui en dia, el 2024, Marc, com veus tu la situació de les persones del dia a dia, no? Aquesta cultura que tenim, i l'enrevés, és a dir, com ho podem aprendre? Fa pocs dies doncs, ha passat aquesta jornada que heu fet fantàstica de les plantes oblidades. La gent té ganes de tornar a aprendre? El jovent en té ganes?
Jo diria que de ganes n'hi ha moltes, ens falten moltes eines de base perquè hem desaprès tantes coses que ara les hem de tornar a aprendre, no hem fet un trencament amb la generació dels nostres avis i àvies, i també ens falta temps. Estem en una societat on no tenim temps ni per quelcom tan essencial com cuinar, no? I per tant, si algú ja no dedica una mínima part del seu temps a quelcom tan bàsic que és allò que el nutrirà 3, 4, 5 cops al dia, és molt complex que es preguntin i per què he de comprar una cosa, per què he de comprar una altra. I per tant, hem de recuperar aquests hàbits de cuinar, hem de recuperar el temps per poder-nos assentar a compartir al voltant d'una taula, però que les ganes i la predisposició hi són. I a vegades sentim, no, és que els consumidors, no, és que els pagesos, la culpa no és ni de consumidors ni de pagesos, perquè al final tothom fa el que bonament pot per sobreviure amb el seu dia a dia i que prou complicat és, no? Llavors hem de deixar de culpabilitzar i oferir eines en positiu. Segurament si tu a prop de casa tinguessis una botiga o un súper que anés bé amb els teus horaris, on poguessis comprar allò que vols comprar idealment amb un preu que no et foradés la butxaca, segurament ho faries. Si per comprar aquell xai que ha pasturat pels boscos i ha combatut els incendis, si per comprar aquells canelons d'ortigues o per comprar aquelles ametlles que en lloc de venir de Turquia venen del pagès de les Garrigues, has d'anar-hi amb un horari que no et va bé, et costa el triple, i a més has d'anar a l'altra punta del poble, doncs segurament no ho faràs, perquè tu dius que mira, la meva vida no dona per més, no? Per tant, la voluntat hi és, les ganes hi són, i hem de segurament passar de tenir els ingredients a saber com cuinar aquells ingredients perquè el plat arribi als consumidors i consumidores, no? fent aquesta metàfora. I el que passa també, important en tot això, és que moltes vegades no se li dona segurament el valor que una cosa pot tenir. Ara estic pensant que, per exemple, parlaves de les ortigues i un pot pensar, home, aquest m'està donant ortigues que jo les puc collir. Però clar, a vegades el valor d'aquella safata d'ortigues o d'aquell cistellat d'ortigues no està en les pròpies ortigues, sinó amb el temps que has necessitat per collir-les, no? De la mateixa manera que si féssim escaroles, enciams o qualsevol altra planta. Correcte. Al final, tothom que ha tingut un hort segurament entendrà perquè els tomàquets van el que valen, no? O les mongetes, no? No, és que les mongetes són molt cares, estan a 8 euros al quilo, ja, però tu has plantat la mongeta, l'has encanyat, l'has collit una a una amb dues mans, perquè no es pot collir amb una sola mà la mongeta perquè arrenques tota la flor, i després l'has portat a vendre al mercat. Hi ha algú que de fet aquest transport és una feinada increïble, no? Immensa, amb la qual cosa evidentment que hem de posar en valor tot el que hi ha al darrere d'allò que mengem, sigui un pollastre, una ortiga, una verdolaga o un gelat, no? Hem de saber l'esforç que ha suposat i evidentment hem de demanar que hi hagi un preu just per tothom que ha intervingut, no? Perquè malauradament ens passa que molts cops el pagès és el pobre últim de la cadena que li paguen molt poquet perquè el com que nosaltres després en paguem 4, 5, 6 o 10 vegades més, no? I és curiós també, sobretot, Marc, que a vegades moltes persones puguin arribar a pensar, doncs, o puguin, diré, ningunejar aquesta feina tan important que feu pel fet d'això, no? De que moltes vegades aquestes plantes, si, com que no tenen valor, perquè els pots trobar anant només al bosc, però llavors, per altra banda, fem el gran esnobisme de pagar tant per una planta de fora que no necessitem o que aquí ja tenim, no? Sí, al final són aquestes tendències gastronòmiques que fan que no valorem allò que tinguem més a prop i que allò que ens és exòtic, que ens sembla exòtic, no ens sàpiga greu pagar-ne molt, no? Per exemple, el cas de la quinoa ara està de moda i és fantàstic menjar quinoa, que ve dels Andes amb els problemes que comporta, no cal que hi entrem, però aquí tenim el blet blanc que fa una llavor que és com la de la quinoa i que nutricionalment és exactament igual, no? Aleshores, per què el blet blanc ningú se'l mira i és una herbota que els pagesos li tenen una tiarria per glas que t'ocupa els camps i dius, ostres, i això no ho podríem arreglar? O l'altre dia hem descobrir que les típiques botxes que ara si el gust de les noves Segarra, l'Urgell, la Noguera, la típica botxa que ara a final d'estiu, tardor, va rodant pels camps, allò al Japó ho venen com a caviar vegetal, 100 euros al quilo. Què dius ara? Clar, aleshores, aquí és una herbota, no? Però podríem, no cal que ho venguem a 100 euros al quilo, però és que només que ho cosetxem i el pagès ho pugui vendre a 1 euro al quilo, la fa festa major, ella per ella és una herba i un problema. Per tant, una miqueta el que hem de fer és trencar aquesta connotació de mala herba, que al final és quelcom
totalment subjectiu, no? Totalment antropocèntric. Una mateixa planta en un context pot ser una mala herba i un altre context, mireu aquesta, les botxes, cotxes copària del Japó, doncs allà segurament són la gallina dels ous d'or perquè les cultiva, no? Per tant, és quelcom tan subjectiu que és l'oportunitat que tenim de també canviar aquest concepte. Com que la major part de persones no saben què és una boig, no saben què és una ortiga, no saben què és una verdolaga, també ens genera una oportunitat perquè ho podem vendre com un aliment nou. Segurament no li hem de dir a algú, escolta, va, menja ortigues, que com que són una mala herba, ajuda les males herbes. No, no, simplement, mira, és que hem fet unes galetes d'ortiga que són la rehòstia. No, és que hi ha uns canelons fets amb malva que són brutals. És que si vas allà i tastes aquell sushi fet amb les fulles de blet, buah, és espectacular. I llavors això és el que hem d'aconseguir normalitzar i popularitzar. No, sempre diem que aquestes males herbes no són la solució de res per si soles, perquè soles no en salvaran de res, però sí que són una oportunitat, no? Són, quan juguem a cartes, si només tenim dues opcions, difícilment tindrem la carta guanyadora. Si en lloc de dues opcions en tenim 30, bé, potser tenim més possibilitats, no? I una miqueta és el que hem d'intentar amb la normalització d'aquestes plantes. I que algú vol menjar només pollastre, que mengi pollastre, però potser algú altre menjarà pollastre amb ortigues i deixarà de menjar pollastre amb quinoa, que ve d'on ve. Clar, de fet, d'aquí es tracta també, amb tota aquesta coneixença, no només de la pròpia planta, sinó també saber quan aquella planta o quina part d'aquella planta és més bona que l'altra, no? Perquè, per exemple, en el cas de les ortigues, avui toca les ortigues, segurament que no té el mateix gust les primeres fulletes de dalt que les de baix, aquelles que ja són més grosses, que són més verdes de color. Clar, com tot, hem de saber com menjar-ho, no? De la mateixa manera que ningú consumiria un enciam espigat, que la fulla és dura, plena de llet amarga, doncs les ortigues, hem de menjar les fulles. Les tiges de les ortigues són molt dures. De fet, es feien servir per fer cordes. Hi ha una comunitat a la zona de l'Índia, Nepal, que en fa roba amb fil d'ortiga. Per tant, de l'ortiga n'hem de menjar la fulla i hem de saber que aquesta fulla la podem menjar quan la cuiem, la saltegem, la bullim, ja no ens pica, per tant, cuita de qualsevol manera, com si fos un espinac, o si no, també la podem menjar crua, però triturada, que ningú es mengi fulles d'ortiga com si fos un enciam, perquè quedarà amb la boca ben escaldada. Però si agafem el túrmic, és un cop de túrmic, una miqueta d'oli, unes bones anous, una miqueta de bon formatge de pastor i unes fulles d'ortiga, farem un pesto que ens farà les mil meravelles, no? Perquè quan triturem la fulla ja deixa de picar. És com tot, hem de saber com cuinar-ho. I sobretot, conèixer ben bé la fulla de l'ortiga, perquè n'hi ha una que s'hi sembla molt i, en canvi, dona un gust bastant amargant, eh? I que és molt semblant a l'ortiga. Sí, no seríem els primers que diem, hosti, això no es pot menjar, és ben amarg. Sempre diem, l'ortiga, que més és ben coneguda i ben fàcil, l'ortiga ha de picar. Si algú es pica no passa res, eh? Li passarà ràpidament. No ha de fer olor, no de, ni bon animal olor, no fa olor de res, i no té flors boniques, no té flors de colors ni liles, ni blancs, ni grocs. Perquè, com bé dius, hi ha altres espècies del gènere Lamium, sobretot, que no piquen, però s'assemblen a l'ortiga, fan una olor forta, per mi desagradable, però això va a gustos de cadascú, i tenen floretes, o blanques, o grogues, o liles. I aquestes, doncs, evidentment, no són ortigues, i és ben fàcil, perquè, per primer de tot, no ens piquen. Avui estem a Igualada amb en Marc Talavera, el president d'aquest col·lectiu eixarcolant que ja fa una bona colla d'anys que corre. I recordo que el primer any que fèiem la fonda ens vam portar a l'estudi un bon cistell de diverses plantes que vam anar tastant i que eren espectaculars. I clar, suposo, Marc, que eixarcolant cada any es va fer més gran. Què és eixarcolant avui en dia? Eixarcolant és un projecte fantàstic, que està format per, sobretot, tots els socis i sòcies. Ara mateix som uns 1.500 socis i sòcies arreu del país, que són persones que creuen en la recuperació d'aquestes plantes oblidades i en la construcció d'uns sistemes alimentaris, doncs, més locals, de proximitat, més justos, no? que transformin el territori que ens envolta. Eixarcolant, sempre diem que té tres potes: els socis i sòcies, la junta directiva i les persones que treballen el seu dia a dia eixarcolant, no? Llavors formem aquest ecosistema des del qual intentem amb diferents projectes, des dels experiments a l'obrador, des del banc de llavors, des de les proves que fem de cultiu amb pagesos i pageses, de com podem passar del concepte mala herba
a planta que amb naturalitat podem incorporar doncs, a la cuina, al supermercat o al restaurant, no? És el que deies, fins ara, per exemple, hem parlat molt de plantes oblidades, però també una altra gran pota d'aquestes és el fet de recuperar llavors, que això ja sou uns quants col·lectius a Catalunya que ho feu, que ho treballeu i que us serviu també, diguem-ne, no? Feu una xarxa, no? Sí, de fet, el concepte planta oblidada ve de l'acrònim anglès Neglected and Underutilized Species, que inclou tant males herbes, plantes silvestres, com també varietats antigues de cultiu. Aquell tomàquet que plantava el nostre avi, aquell pebrot que era tan gustós, escalivadet, aquella ceba que feia aquell guisat tan i tan bo, o aquella poma, aquella pera, aquella qualsevol planta cultivada, no? Som moltes entitats ja, som, diria, més d'una dotzena entitats arreu de Catalunya que tenim bancs de llavors i que ajudem a recuperar doncs, el que també són recursos per diversificar l'agricultura. No? Sempre jo parlo, no? Aquells tomàquets que compres al súper que són perfectes, rodons, te'ls menges i quasi que et cau la dentadura. No? Són els tomàquets pedra, clar, però és que tomàquets a Catalunya n'hi ha més de 150-200 varietats que pràcticament ningú cultiva. Hem de mirar per què, eh? D'aquestes igual hi ha algunes que... Una tomàqueta et fa un tomàquet, això no és viable, però n'hi ha que et fan molts quilos de tomàquets que són molt bons i que tanmateix tampoc no els trobem al mercat, no? Per tant, plantes oblidades que són tant silvestres com cultivades i el que volem és això, que tornin a ser part d'aquests sistemes alimentaris i per això la part de banc de llavors, no? Perquè cada vegada que es mor una persona gran, amb ella es perd un coneixement i també es perd doncs, aquesta llavor que... l'ortiga, si no li fotem cas, seguirà creixent, però aquella tomaquera del pare Benet, aquell tomàquet de rama grossa del Sisquet, aquella mongeta del 29, el moment en què l'última persona que la cultivi deixi de fer-ho, haurà desaparegut per sempre, no? Per tant, és també molt, molt important posar en valor aquestes persones grans, que són les que gràcies a elles ens han permès que a dia d'avui tinguem encara les eines a partir de les quals poder somiar amb un futur diferent, no? Amb un futur en què ens alimentem d'allò que tenim veritablement al costat. Moltes vegades veiem, doncs, per exemple, que no sé, ara fa poquet també a Barcelona hi va haver una fira i tenien un projecte molt interessant en el qual cada un dels tastos que hi havia una etiqueta on es parlava de la petjada de carboni, no? De la petjada d'estrès hídric que ha utilitzat o t'estàs, entre cometes, menjant per aquell plat, però malauradament mai es parla de la petjada humana, no? De quina petjada humana perdem o utilitzem a vegades per consumir un producte o per no consumir-lo, no? Que a vegades és molt més fàcil anar a un supermercat, com deies tu, i dius, abans has fet el comentari aquell de ara no tenim temps, però jo sempre explico que el temps té 24 hores, no? El dia, ara i fa 250 anys. Sí, totalment. El que passa que, com que estem tan desconnectats d'allò que mengem, perquè hi ha tantes baules, no?, des de que nosaltres anem a comprar fins que aquell producte arriba, des d'aquell producte que ha sortit del camp, ens és molt difícil d'imaginar, no? I tornem al de... No podem culpabilitzar si no oferim alternatives, però clar, quan la gent ho sap, s'esparvera, no? Per què els anacards són tan econòmics, tan barats, comparat amb una ametlla o amb una nou del país? Doncs bé, perquè els anacards els cullen bàsicament senyores que cobren 1 euro al dia, en el millor dels casos, a més amb unes urticàries importants que els provoca la planta dels anacards, clar. Quan és el salari d'un treballador agrícola a Catalunya? Doncs mínim 30 euros al dia, no? Costa empresa, això, clar, evidentment, fa que aquestes diferències socials... siguin totalment insalvables i ens generen doncs, una gran diferència, una gran injustícia vers el sud global. No? És a dir, nosaltres estem vivint i menjant a costa d'expoliar recursos, expoliar cultura, no només de la que teníem els nostres avis i àvies, sinó també, sobretot, dels països del sud global, dels quals expropiem terres, expropiem cultura i fem que la gent d'allà doncs, malvisqui perquè nosaltres puguem viure com a senyorets i senyoretes del primer món. I en canvi, després parlem molt de sostenibilitat, parlem molt de biodiversitat, no? Però cada vegada veus, com deies tu, més productes, no? Més quinoes, no? Al mercat, dic quinoes amb tots els parèntesis, no? Tots. Perquè si no és la quinoa, és l'arròs salvatge, si no, doncs és el fejol que ve pelat de la Xina, correcte. Quan aquí tenim fejol, correcte, que no el pelem, però sí que podem menjar-lo amb farina. I que, de fet, el podríem pelar, perquè si el pelen a la Xina, el podríem pelar aquí, no? També hi ha una qüestió de...
creiem que aquí podem realment autoabastir-nos de alimentar-nos els productes que són veritablement locals, perquè llavors hem de pensar quines infraestructures ens calen. Ens calen netejadores de llegum, per exemple, quelcom tan bàsic com algú que tregui les pedres i que el de separi de la llentia, dels pèsols i de les mongetes. Ens calen, evidentment, peladores de cereals antics, com pot ser la pisana o com pot ser les espeltes. Ens calen peladores de fejols, ens cal eines que ens permetin fer cuscús i bulgur, per exemple, ens calen eines que ens permetin fer flocs de civada. Hi ha tanta infraestructura que existeix, però que tenim uns projectes que malauradament són tan, tan petits, tan, tan micros, que no acabem de poder fer aquest salt d'escala, que ens quedem sempre amb allò petit, amb allò anecdòtic i amb allò que també acaba sent molt més car i, per tant, molt menys competitiu, no perquè s'hagi fet de forma més local i sostenible, sinó perquè l'estructura que hi ha al darrere doncs és molt més ineficient, no? Si tu tens 4 vaques, el cost de mantenir aquelles 4 vaques serà més gran que si en tens 40, no? Aleshores, 4.000 vaques no calen, però 4 vaques potser també són massa justes, no? Llavors també és deures o com podem ajudar el sector primari perquè aquells petits projectes agroecològics, que són els que més s'ho creuen, que més ideals tenen de com ha de ser l'agricultura al futur, puguin sortir-se'n econòmicament, perquè al final han d'arribar a final de mes, han de menjar, han de poder fer vacances, no pot ser que estiguin treballant 24/7, 365 dies de l'any, i si poden anar creixent, es poden anar consolidant, també serà possible que tinguem una peladora de fejol i que puguem comprar a un preu més o menys competitiu el fejol d'aquí en comparació amb el fejol que ens ve de la Xina. Ara que tenim tant de coneixement i tantes vivències des d'un punt de vista, diguem-ne, d'un món globalitzat, el futur passa per tenir un coneixement global però fer un consum local? Sí, sens dubte, el coneixement mai li hem de girar l'esquena. El coneixement són oportunitats i si sabem com en un altre racó del món utilitzen un ingredient que també tenim aquí, evidentment que hem d'estar oberts amb aquest coneixement. De la mateixa manera que fa 50 anys no menjàvem el mateix que ara, d'aquí 50 anys no menjarem el mateix que ara. El que és important és d'on han vingut aquests aliments, què hi ha al darrere, qui els ha plantat, a què estem contribuint, hi ha un pagès o pagesa o hi ha una gran multinacional? Han vingut al poble al costat o han vingut a l'altre cantó de l'oceà? I si el dia de demà, en lloc de menjar mongetes tendres, menjam nopal, no? Que és la fulla de la figuera de moro, ei, doncs perfecte, perquè igual amb el canvi climàtic el nopal, hòstia, allò creix sol, és meravellós, i són com unes mongetes tendres, quan ho fas saltejadet amb uns pebrots i una albergina, és com una samfaina. Perfecte, però que aquest nopal no vingui de Mèxic, que el plantem aquí, que bé pot créixer, no? Aleshores, aquest segurament és el quid de la qüestió i és l'important. Marc, va, fem un exercici, què et sembla? Fem-lo. A veure, jo sóc bastant... Jo sóc molt cuiner, però no sóc gaire botànic. Jo aquí mateix tenim una planta. Com ho sé jo si aquesta planta té usos alimentaris, té usos medicinals, no en té, haig de vigilar, què hi fa aquí que és perillosa? Clar, el primer que has de saber és quina planta és. Això, per exemple, és una planta de jardineria que no és tòxica, però tampoc té usos ni alimentaris ni medicinals. Però hem de saber com identifiquem aquesta planta, que ara tenim aplicacions i llibres i molts elements que ens ajuden, i també on la podem trobar, no? Perquè si algú diu, no, és que vaig al mig de l'hort a buscar una farigola, no? Al mig d'un hort no hi trobaràs farigoles. Al mig d'un hort hi trobaràs verdolagues, blets, ortigues. En canvi, no, és que me'n vaig allà amb un pedregar, al mig d'una pineda del Garraf, a buscar malves. No, no, és que allà no n'hi haurà malves. Allà tindràs farigoles, romanins, ajolides, no? Llavors, hem de saber on creix cada planta, és molt, molt important, i després sempre diem, comencem per poques. El fonoll tothom pot saber què és, no? És una cosa alta, amb les floretes de color groc, que ara està esplèndida, i te la menges i té gust d'anís. Perfecte. L'ortiga és aquella que pica, perfecte. El romaní o la farigola també sabem què és. Per tant, comencem per 2, 3, 4, no ens vulguem emborratxar de voler conèixer les 200 plantes de cop, sinó que anem pas a pas, i aquella que coneixem, incorporem-la. Ostres, va, avui faré una truita d'ortigues. Ha agradat, va, doncs la repetirem. No, és que faig un post, un pastís de xocolata i fico unes llavoretes de fonoll que donen aquell toc anisat que a més serveix de desengressant, que és fantàstic. Ah, ha agradat moltíssim, va, doncs ho repeteixo, no? I mica en mica anirem perdent la por doncs, a utilitzar totes aquestes plantes que tenim però que en el fons sentim tan lluny, no? Escolta, ara que deies això de les aplicacions, ens en podem fiar d'aquestes aplicacions? És a dir, una persona que sigui neòfita amb el tema, que no tingui, diguem-ne, que es vulgui embrancar a començar a conèixer, com ho ha de fer-ho? És a dir, les aplicacions ens serveixen de guia.
però que mai ningú no mengi una planta que només ha identificat a través d'una aplicació, perquè l'aplicació t'ha identificat el fonoll, però a vegades et confon el fonoll amb la cicuta. Yahoo. Aleshores, si tu dius, ostres, aquesta la conec, no me'n recordo el nom, em fan falta pistes. Segurament de la fotografia que li tires, vale, sí, és el fonoll, et sortirà allà, però que no ens en fiem únicament d'allò que surt a l'aplicació. De la mateixa manera que no menjaríem mai un bolet que no coneixem, no mengem mai una planta que no coneixem i que no haguem pogut identificar per algú que ens hagi dit, sí, sí, jo és que la conec, 100% segur que és bona, me l'he menjat, fes-ho així, tranquil, que no et passarà res. Un bon amic de la Fonda, que de tant en tant el anem trucant, precisament ara que parlaves de bolets, que també es diu Marc i també està dins del col·lectiu, sí, de Xarcolant, amb Marc Casabosc, sempre ens diu de que quan anem a caçar bolets, els anem a caçar amb tranquil·litat, no? Perquè aquella passió que moltes vegades el fet de trobar bolets i d'emplenar el cistell, això no sé per què ens passa, aquestes ganes de que tots els bolets vagin cap al cistell. Bé, ens embriaguem, ens emborratxem de que sempre en volem més, no? No en tenim mai prou, sempre estirem una miqueta més al braç de la màniga i després ens perdem detalls, ens perdem matisos, hem anat a buscar bolets i no sabem, ni on els hem collit i no mirem res més que aquell bolet i potser hem trobat mil més, hem sentit mil ocells, hem vist mil plantes que ens han passat totalment desapercebudes, no? Per tant, si anem a buscar espàrrecs, anem a buscar verdolagues, anem a collir ortigues, és una excusa per connectar amb el paisatge, perquè al final no farem sempre això en el nostre quotidià, sinó que ja ens ha de permetre que quan algun dia anem a una botiga i trobem uns canelons de verdolaga, direm, vale, aquella és aquella planta que vaig tastar i que realment és bona, és comestible, me la puc menjar, no? Marc, fa uns quants mesos ens vam veure molt a prop d'aquí, a Jorba, i de fet vosaltres sempre feu allò de que el producte el poseu gairebé al consumidor final, perquè de fet de fer llavors i també de cultivar llavors en feu cereals, i després aquests cereals dius, saps què? Doncs, home, doncs fem-ne un pa, i va obrir un forn de pa a Jorba que s'estava tancant. Sí, correcte. Al final ens trobem en què a Xarcolant diem recuperem les plantes oblidades per transformar els sistemes alimentaris. I diuen, sí, molt bé, de plantes oblidades n'ha recuperat moltes, però això on ho trobo? On ho puc comprar? I vam dir, això no pot ser que ens quedem amb aquesta teoria, aquesta retòrica, perquè si no perdem també la credibilitat, no? Aleshores, hem de poder demostrar que encara és molt complicat, és possible alimentar-se no només de plantes oblidades, sinó de tot tipus de productes locals, ben fets, i amb normalitat incorporar les plantes oblidades. Llavors ens vam aventurar a agafar el forn de Jorba, que era la botiga del poble que estava en procés de tancament, i allà hi podem trobar cada dia pans fets amb farines locals, ecològiques, de blats antics, i incorporem, doncs mira, avui fa una estona menjar una galeta de xocolata amb ortiga, i era boníssima, i la farina era d'espelta, i era deliciosa. Doncs bé, ja li hem trencat un mite a l'ortiga, no? I potser en lloc de la xocolata podria haver sigut de garrofa, també, ja farem un pas més, no? I això és el que intentem reivindicar al forn, que no només és forn, sinó que és botigueta, tenim més de 600 productes diferents de tot tipus, des de làctics, carns, conserves, fruita, verdura i, evidentment, pans i coques, per demostrar que, efectivament, doncs, podem consumir local i diferent. Però, clar, ens hem de barallar, entre cometes, amb més de 60 o 70 productors o proveïdors diferents. No anem amb un llistat de referències, porta-m'ho tot. I això també afegeix complexitat, no? Aleshores, el repte és com passem de l'anècdota, que ara és el forn de Jorba, a que tothom pugui tenir, entre cometes, un forn de Jorba a prop de casa seva. Estem al 2024, si posés aquí davant un diari en el qual digués 2034 i parlés del col·lectiu Xarcolant, què t'agradaria que dies? Cap a on creus que ha d'anar la feina d'aquest col·lectiu? Bueno, somiar sempre és gratis, no? M'agradaria que digués que les plantes no només són menys oblidades, sinó que sobretot la gent les pot trobar i consumir prop de casa seva, no? M'agradaria que digués que el consum de proximitat a Catalunya és l'habitual, que hi ha més pagesos el 2034 que el 2024. M'agradaria llegir que els pobles tornen a estar plens de gent jove i de vida, que es pot guanyar la vida treballant la terra, i m'agradaria, en definitiva, que la gent valorés i fos conscient de allò que està menjant, perquè li hem posat fàcil poder consumir de la manera que segurament molta gent desitjaria.
ara fa uns mesos vam parlar o vam pagar, vam, i vam poder gaudir de fet i celebrar aquests 40 anys de CREFA, d'aquesta associació de formatgers i formatgeres artesans de Catalunya, i fèiem també aquella paraula, no?, de que dèiem, ostres, tu, te'n recordes els hippies, no?, fa 40 anys quan marxaven de Barcelona i anaven cap a diversos pobles al Pirineu i així, no?, això, no? Els que ja tenim una certa edat, moltes vegades hem parlat, no?, d'aquest model hippie, no?, com allò, dius, mira, no?, aquells que s'anaven, no?, i així. Gràcies a tota aquesta gent hem recuperat, no?, gran part d'aquesta cultura i hem guanyat perquè, malauradament, hi ha moltes feines que s'havien ben perdut. Sí, totalment. Nosaltres sempre, una frase que m'agrada molt, no?, que nosaltres no som ni utòpics, ni idealistes, ni ingenus, no?, i que al final el que volem construir no són imaginaris, sinó realitats. I, per tant, des dels pioners que van començar a fer formatges fa 40 anys fins a qualsevol persona que inicia un projecte, jo crec que tothom té molt clar cap on vol anar i que vol aconseguir realment que amb el seu esforç hi hagi un resultat positiu cap a aquella persona que es mengi els formatges, la coca, el pa o l'ensaïmada, no? Per tant, evidentment que ens hem de creure que amb la nostra acció podem canviar coses i que evidentment que només ho aconseguirem si som moltes i moltes persones, no? Vull dir, necessitem molts bojos emprenedors, entre cometes, que es creguin que poden construir realitats. Marc, no sé si aquesta pregunta me la podrà respondre, perquè jo que sempre et conec amb aquesta passió cap al món de les plantes, dels cereals, de les llavors, etc. Però si no haguessis pogut dedicar al que t'estàs dedicant, què t'agradaria o què hagués sigut en Marc Talavera? Doncs segurament, i molts cops ho penso, igual seria pagès, simplement. Perquè, de fet, jo crec que arribo aixarcolant gràcies a les arrels pageses de tota la família. Sempre hem estat molt vinculats a la terra, tenim encara terra, som, en certa manera, mig pagesos, però, per tant, si algun dia ens cansem d'aixarcolant, doncs, oita, potser ser pagès seria una bona opció. Marc Talavera, president del col·lectiu Aixarcolant, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, un plaer. La Fonda de Catalunya Ràdio. I ara és el moment de la poesia dolça. Des del seu obrador de pastisseria i xocolata, versos i sucre del pastisser i xocoactivista Lluís Riera. Rosegó de pa. Sonen les campanes i en recordo junts, el cap de taula del menjador del fons. Jo feia dibuixos, tu llegies al diari l'anèssim bombardeig dels americans a Iraq. Encara, no sabia que ara, encara, estem igual i pitjor. L'àvia feia el dinar, moltes vegades macarrons. Tu i jo buscàvem les diferències de Laplace, mentre menjàvem un rosegó de pa sec i un trencadís escabotat de formatge vell, curat i eixut, que només tu i jo ens menjaríem. Aquell pa i formatge era lo millor. Era en el nostre moment, i això tan humil i senzill ens unia. Recordo una vegada que passat Nadal, en lloc de formatge, hi posàrem torró de canyella, vell, curat i eixut. Encara ara sento el gust i l'olor de la canyella. Anys després, quan l'avi Pepito ja no hi era, vaig començar a treballar de pastisser. Si ho sabés, què diria? I si em preguntes, ara, com abans i sempre, allò que vull per sempre és un poc de pa, un xic de formatge i un got de vi. Brindo perquè allò que m'ensenyà l'avi viu dins de mi. Productes catalans amb denominació d'origen. Aliments autòctons, excepcionals, únics i oficialment reconeguts per la Unió Europea per la seva alta qualitat. Arrelats a un territori que els proporciona un caràcter específic. Les denominacions d'origen són el resultat de l'estreta relació existent entre el producte, l'entorn geogràfic, el saber fer i el talent humà. Amb el suport de la Generalitat de Catalunya. I
per acabar la fonda d'avui, una frase del senyor Fernand Quan que diu: un menjar sense postre és com un vestit sense corbata. Jo no sé si un menjar sense postre és un vestit sense corbata. El que és de ben segur és que, home, sempre que puguem acabar una miqueta dolços, ja ho veieu aquí a la fonda, això és una meravella. Espero que ens tornem a trobar la setmana que ve, si Déu vol, en un nou podcast. Adéu-siau i moltes gràcies. All guns away, all guns away, surrender, surrender. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.